Gracias a todos. Quería comentarles un par de cuestiones referidas a la actualidad política en Cataluña. En primer lugar, en las últimas horas hemos sabido la intención de Junts pel Sí y la CUP de eliminar el pleno previsto para la próxima semana. No solo hemos visto en las últimas horas que no quieren dar la palabra a la oposición, que quieren pisotear los derechos de la oposición, que se saltan las advertencias de los letrados del Parlamento, que no quieren ni darles la palabra, que se saltan al Consejo de Garantías Estatutarias. Es que ya directamente lo que quieren es eliminar el debate parlamentario. Lo que quieren es que los problemas reales se sigan metiendo en un cajón y que no se pueda hablar en el Parlamento de ninguna otra cosa que no sea del monotema. Nosotros, por supuesto, nos parece indignante. Y es una muestra más del despropósito que, que llevan haciendo los señores de Junts, Pelcí y la CUP, los señores del Gobierno de la Generalitat y la mesa del Parlamento de la Generalitat, de la mesa del Parlament de, de Cataluña, para evitar que los miembros de la oposición que representamos a más catalanes y a más votos que Junts, Pelcí y la CUP, podamos ejercer nuestros derechos y obligaciones como diputados de este Parlamento. Es algo insólito porque no hay ninguna elecciones legales convocadas, no hay un acuerdo unánime de los partidos y por tanto es insólito que quieran eliminar un pleno que ya está convocado cuando no hay ninguna razón más allá de su obsesión de seguir hablando de un pseudo referéndum ilegal suspendido para el 1 de octubre. Nosotros vamos a seguir luchando porque a nosotros el sueldo nos lo pagan los ciudadanos para solucionar problemas que existen en la sociedad y no hay ninguna excusa para que Junts, Si y la CUP quieran eliminar este pleno, supongo que el único motivo es que no quieren que se hablan de, de, de cosas reales, de cosas que les incomodan, de cosas que realmente afectan al día a día de los catalanes. El segundo de los temas que les quería comentar es que se constata en las declaraciones últimas que vemos hacer al señor Puigdemont, ayer en la entrevista de TV3, que el señor Puigdemont ha perdido el norte definitivamente. No hay ninguna diferencia entre el discurso del señor Puigdemont y el discurso de los señores de la CUP. Está instalado en el Matrix de la desobediencia. Está instalado en el Matrix de los privilegios para los políticos. Un Matrix donde los políticos podemos hacer lo que queramos. Donde no haya consecuencias judiciales ni penales para los políticos mientras que sí las tiene que haber para el resto de ciudadanos. Un Matrix que por suerte es irreal es ilegal y no se va a llevar a cabo en Cataluña, pero mientras tanto está haciendo mucho daño a la sociedad catalana, porque está presionando a funcionarios, a los funcionarios por ejemplo de secretarios de ayuntamientos en pueblos pequeños, funcionarios como directores o directoras de colegio, funcionarios como los Mossos de Escuadra, insinuando ayer que tendrán que estar para, para favorecer eh, el 1 de octubre, está traspasando todas las líneas propias no ya de la democracia, sino de no haber perdido el norte. Y, por tanto, queremos poner de manifiesto que el 1 de octubre, tal y como hoy lo, lo ha convertido el señor Puigdemont, es simplemente una coartada para intentar declarar la independencia. El 1 de octubre, lo único que le sirve al señor Puigdemont es de coartada para intentar declarar la independencia sin que haya ningún tipo de referéndum legal sin garantías, sin junta electoral independiente y sin libertad para participar o no a los funcionarios y ciudadanos. Nos parece un auténtico despropósito y, por tanto, insistimos en que políticamente vamos a seguir planteando nuestra alternativa, vamos a seguir planteando nuestra solución de poner urnas, pero las de verdad, con la moción de censura que espero que se pueda llevar a cabo en los próximos días. Estos seran los temas que les quería comentar, pero si necesitan un corte en catalán o alguna pregunta, estoy a su disposición. Sí, avui en principi els partits independentistes comencen una campanya. Era per saber, fan un acte a Tarragona, i era per saber si creu que aquest acte hauria d'estar suspès per la Guàrdia Civil en cas que celebri. Nosaltres no valorem les decisions judicials, però el que sí que espero és que els polítics independentistes no es pensin que estan per sobre de la resta del món i per sobre de la gent. I espero que no tinguin la temptació de seguir fent servir els diners públics dels catalans o fer actes on es cridi a assenyalar als alcaldes o alcaldesses o funcionaris que no vulguin eh, cometre il·legalitats el dia 1 d'octubre. A mi em sembla molt greu, molt greu, que alguns alcaldes es pensin que estan per sobre de la resta dels seus ciutadans. I jo els hi faria una pregunta, a veure si la poden respondre en aquest tipus d'acte. A partir d'ara, la gent dels seus pobles ha de pagar l'IBI, ha de pagar les taxes municipals, o també poden agafar el rebut i estripar-lo com van fer algun d'ells amb la resolució dels tribunals? Ho pregunto, suposo que estaran donant peu i llibertat als ciutadans de, dels seus pobles a no pagar les multes, a poder aparcar on vulguin, a no haver de pagar els rebuts de les taxes i impostos municipals. A mi m'agradaria molt que en aquest acte doncs, puguin explicar als seus conciutadans si també ells poden decidir si fan servir eh, els rebuts de l'Ajuntament, si els paguen o no, o si compleixen les lleis o no. Sí, uh, fa, un, fa poca estona eh, el Viola ha demanat que tots els grups de l'oposició eh, s'uneixin per, per forçar el debat de política general aquest mes i també que convocin totes les comissions que presideixin durant aquests dies. A mi em sembla que és molt encertat la línia que nosaltres vam començar d'intentar plegar a tots els grups de l'oposició que, insisteixo, representem a més catalans i més vots que els dos grups que donen suport al govern. I, per tant, Crec que demà a la mesa que es produirà i a la Junta de Portaveus hem de lluitar tots plegats perquè no s'elimini aquest ple. I, per tant, eh, nosaltres, com sempre, com a líders de l'oposició, intentarem doncs, encapçalar la veu de tota l'oposició perquè tots podem estar plegats i, i defensar-ho. Però a més a més de fer això, a més a més de, de, de demanar un debat de política general, jo el que li demanaria a la resta de grups de l'oposició és que puguin donar suport a una iniciativa que és conjunta o que podria ser conjunta de tota l'oposició com és la moció de censura. Jo crec que tots estem d'acord, tots, en que això només es pot resoldre amb urnes de veritat i que això és un despropòsit que s'ha d'intentar evitar i que no podem esperar fins al dia 1 d'octubre per veure com s'han fet servir dades personals dels catalans de manera il·legal, com s'ha assenyalat als funcionaris que no han volgut participar, els alcaldes, els directors de col·le, com s'ha pressionat als Mossos d'Esquadra. Jo demano responsabilitat als grups de l'oposició perquè no ens podem quedar de, de braços creuats mentre aquests senyors estan trepitjant els drets de tots els catalans. Per tant, jo insistiré en la nostra proposta per poder tallar políticament no només judicialment, que això ho decidiran els jutges, sinó políticament aquest despropòsit i l'única eina que té l'oposició ara mateix per intentar-ho és la moció de censura. Però primer de tot hem d'estar doncs, plegats l'oposició i després intentar doncs, tenir més, més suports parlamentaris en la línia del que comentava el company, creu que la justícia hauria de prohibir els actes de la campanya de l'1 d'octubre? Jo crec que això ho ha de decidir la justícia. Nosaltres no som jutges. Jo el que crec és que els alcaldes de Catalunya no es poden pensar que estan per sobre dels seus conciutadans. I m'agradaria que els alcaldes expliquessin si a partir d'ara els seus ciutadans no han de pagar els rebuts de les taxes e i impostos, impostos municipals. M'agradaria que expliquessin si a partir d'ara els seus ciutadans poden fer el que vulguin d'entrar als seus territoris, d'entrar als seus municipis, perquè si ells poden fer el que vulguin, per què no han de permetre la resta de la gent a fer també el que vulguin? D'altra banda, just ara se sabeu que la Fiscalia s'ha carallat també contra l'AMI i l'Associació Catalana de Municipis, així com els seus presidents, Neus Lloberes i Miquel Buc. No sé si em pot fer una petita valoració. Insisteixo, el que faci la justícia serà la justícia qui decideixi. Nosaltres, políticament, el que sí que estem intentant és tallar aquest xoc contra la democràcia, tallar aquest despropòsit i per això volem presentar una moció de censura que és l'única eina política que tenim al nostre abast per intentar evitar l'assenyalament a funcionaris, intentar que es pugui escriure a alcaldes o alcaldesses per carrer o a funcionaris, que es pugui fer servir les nostres dades personals de manera il·legal, que es pugui fer servir diners públics de manera il·legal. És a dir, l'única eina que tenim política per intentar evitar-ho és la moció de censura i per això la seguirem defensant i que els jutges, eh, jutges decideixin el que han de fer. A mi, per descomptat, m'agradaria que això no es, no es produís a Catalunya, que aquesta situació no fos la realitat a Catalunya, però també m'agradaria que els alcaldes i alcaldesses i el senyor Puigdemont i la resta de membres del govern doncs, respectessin els drets dels catalans i la llei democràtica i, sobretot, el sentit comú. Crec que hem de fer tots una crida a reprendre el seny, la serenor, i la democràcia a Catalunya, i això no passa per fer servir les nostres dades personals de manera il·legal, es crida a alcaldes pel carrer o a assenyalar a funcionaris que no vulguin participar d'il·legalitats. Sí, dues cosetes també. Avui aquest matí s'ha sabut que el govern espanyol no ha permès la compra als Mossos d'Esquadra de mil armes llargues que pretenien fer servir per lluitar contra el terrorisme. Aquesta és una, que en opina d'això. I la segona és que ahir la portaveu, una portaveu de la Casa Blanca eh, va assegurar que treballaran amb el govern que han sortit del referèndum, govern, entitat, mandat, entenem, que han sortit del referèndum de l'1 d'octubre. No sé què en opina. Bueno, acabant, començant per la segona de les preguntes, eh, aquesta senyora també va dir que això era un, un assumpte intern i que s'havia de resoldre segons els mecanismes interns dels països. Per tant, no ens podem quedar només amb la part que ens interessa. I també m'agradaria, ja que vostè treu manifestacions a nivell internacional, sobte que ningú em pregunti per la declaració d'ahir del senyor Juncker en ple, en ple del Parlament i el seu suport i la seva declaració. El senyor Juncker, també vam sentir després paraules del senyor Verhofstadt, dient que per estar a la Unió Europea s'ha de respectar la llei i que això no és una cosa que això es pugui triar. Per tant, ja que parlem de nivell internacional, m'ha donat vostè l'oportunitat de reprendre algunes qüestions que en les darreres hores s'ha dit a nivell internacional i que em sembla molt rellevant, ni més ni més ni més ni menys que el senyor Juncker, que no és un qualsevol, sinó que ja sabem tots quin és el càrrec. Que, usted, que, que té uh, dintre de les institucions europees. No? Per tant, sí, per estar dintre de la Unió Europea s'ha de respectar els drets de les persones, s'ha de, de respectar la integritat territorial, s'ha de respectar uh, la Constitució i les normes democràtiques. I respecte a la, a la primera de les preguntes, no tinc informació concreta, però jo el que espero és que els Mossos d'Esquadra i la resta de forces i cossos de seguretat de l'Estat puguin col·laborar colze a colze i puguin tenir totes les eines necessàries per lluitar contra el terrorisme i per lluitar contra els reptes que com a societat eh, tenim. I també espero dels Mossos d'Esquadra que mai rebin una ordre política contradictòria amb una ordre judicial, perquè això voldria dir que la nostra policia s'ha convertit en la guàrdia pretoriana del senyor Puigdemont en lloc d'una policia moderna eh, judicial com són els Mossos d'Esquadra. Tornant un moment a la campanya, el grup municipal de Ciutadans de l'Hospitalet ha demanat que l'alcaldessa impedeixi qualsevol acte de campanya. No sé si vosaltres esteu d'acord en aquesta petició. Nosaltres el que estem d'acord és que els alcaldes i alcaldesses no facin servir diners públics ni posin a disposició d'una il·legalitat recursos, edificis o funcionaris municipals. I això ho defensem i, a més a més, em, em, em sopta molt l'actitud la, de la senyora Colau no d'altra alcaldessa d'una gran ciutat com és Barcelona que ha dit textualment que no vol participar directament de l'1 d'octubre perquè això suposaria posar en risc la institució de l'Ajuntament de Barcelona i els funcionaris de l'Ajuntament de Barcelona però al mateix temps demana el senyor Puigdemont que ho faci ell amb la Generalitat reconeixem que això suposaria posar en risc a la Generalitat i posar en risc els funcionaris de la Generalitat. Per tant, no, ni a nivell municipal, ni a l'Hospitalet, ni a cap altra ciutat de, de Catalunya, ni a, la, ni a nivell de la Generalitat de Catalunya, volem que es pugui permetre assenyalar a funcionaris, fer servir eh, diners públics, fer servir dades personals, perquè encara ningú ha respost encara on són les nostres dades personals i on s'estan fent eh, els, els cens que suposadament eh, es vol fer servir per 1 d'octubre, això encara no ho ha respost ningú del govern i han, han tingut moltes oportunitats eh, per fer-ho i nosaltres evidentment no volem que es faci servir edificis públics ni dels ajuntaments ni de la Generalitat per donar cobertura a un acte il·legal que a més a més trepitja els drets dels catalans i que és senzillament una coartada burda coartada per intentar declarar la independència un parell de dies després de l'1 d'octubre. Hola, eh, s'acaba de saber que la Fiscalia ha presentat una querella contra Neus Lloberes i Miquel Buch, eh, els presidents de l'AMI i de l'ACM, no sé què en pensa. Insisteixo, la justícia haurà d'actuar segons els seus paràmetres. Nosaltres el que podem dir és que els polítics no podem estar per sobre de la resta de ciutadans, no ens podem creure que, que en ple segle XXI s'ha de, de crear una nova casta independentista política que pot fer el que vulgui sense que els jutges puguin dir res, a mi això no m'agrada, i qui ho vulgui que qui ho defensi, que digui Podemos si està d'acord en què en ple segle XXI es creï de nou una nova casta política independentista immune i e impune, això que ho, que ho puguin explicar ells, i per tant respectar les decisions judicials com a qualsevol demòcrata. Ara bé, el que sí que volem és aturar això també d'una manera política no només judicials, això ho decideixen els jutges, però políticament la nostra eina és posar les urnes de veritat, amb garanties, amb una junta electoral de veritat, i no anomenada a dit entre persones de reconegut independentisme, en lloc de, de reconegut bueno, de reconeguda carrera no política o carrer judicial o independència. I per tant, nosaltres el que volem és que torni el seny a Catalunya, i per descomptat les darreres declaracions del senyor Puigdemont l'única cosa que, que demostren és que ha perdut el nord, que no està actuant com el president de la Generalitat, està actuant com un defensor, com el primer defensor de la independència, costi el que costi, i ha de pensar que Catalunya hi ha de representar i defensar els drets de 7 milions i mig de persones. Ara que ho té fresc, eh, si us plau, això que comentava de la casta Sí, en castellà, en castellà sí. valorant les dues noves querelles, a l'AMI i a la CM, i també la referència que ha fet als alcaldes, els 712 que estan, estaran citats en algun moment, suposo. A los alcaldes que quieren participar de una ilegalidad, yo les preguntaría, si están permitiendo a sus ciudadanos que dejen de pagar los recibos del IBI, los recibos de las tasas y los impuestos municipales, si les están diciendo a sus ciudadanos que a partir de ahora pueden incumplir cualquier ordenanza municipal, pueden aparcar donde quieran, pueden incumplir las normas de convivencia. Me gustaría que esos alcaldes les dijeran a sus ciudadanos si eso es así y si no, que expliquen por qué ellos pueden sacarse las leyes y sus ciudadanos no. Y respecto a lo, de, lo que comentabais de, de mi declaración de la casta. Es increíble que partidos como Podemos estén permitiendo o pidiendo que en pleno siglo XXI haya una nueva casta política independentista que sea impune e inmune a cualquier cosa que hagan sin que tengan que actuar los tribunales. Es increíble que Podemos pida que haya una casta intocable, independentista, política, que hagan lo que hagan. Los jueces no puedan actuar y la justicia no pueda decir absolutamente nada. Es impropio del siglo XXI. Los políticos no podemos creernos con superpoderes o con, con la capacidad de hacer lo que nos dé la gana. Somos ciudadanos como cualquier otra persona. Y si los señores de Podemos quieren justificar que la casta nueva independentista política... En Catalunya podeu fer el que vulgueu sense que actue la justícia, van a tenir molts problemes per a explicarlo inclús a els seus propis votants. Sobre la moció de censura, em, eh, a Catalunya sí que es pot dir que no donarà suport i l'Albiol va dir que creia que no era el moment. Voldria saber què n'opines i si realment creus que acabarà tirant endavant. Jo crec que en un moment com aquest, l'oposició ha de deixar de banda les seves sigles, les seves preocupacions electorals les màquines per fer els càlculs de, dels vots i crec que han de ser responsables. Crec que s'han d'oblidar una miqueta que són representants polítics d'una força política i haurien de recordar que som ciutadans de Catalunya que estan absolutament indignats amb el que està passant a Catalunya. Tots ho van compartir al la REPLE, tots ho vam dir, tots estem d'acord. Això només pot sortir bé amb urnes de veritat, amb urnes en garanties, amb urnes amb una junta electoral imparcial, de reconegut prestigi i de jutges que siguin absolutament neutrals i, evidentment, si compartim aquest objectiu, no entenc per què posem problemes en fer una moció de censura, insisteixo, que no és per convocar, que no és per, per convocar un nou govern, no és per formar un nou govern, sinó que és per convocar eleccions immediatament. I, per tant, jo, la meva obligació com a líder de l'oposició és ser valenta i intentar aconseguir els suports necessaris perquè això pugui tirar endavant. Demano responsabilitat als partits de l'oposició perquè tots estem d'acord en que això és una bogeria, perquè tots ho hem explicat públicament i, per tant, jo crec que si tots han emplegats a la moció de censura és molt probable que alguna de les persones que en privat reconeixen que això no va enlloc i que això és una bogeria pugui ser valenta com per intentar guanyar-la. De totes maneres, és l'única eina política que ens queda i encara que sigui difícil que pugui sortir endavant, és molt més viable i molt, molt més possible que el que està prometent el senyor Puigdemont. Així que ho seguirem intentant perquè és la meva obligació com a líder de l'oposició al Parlament de Catalunya. Si podeu repetir en castellano el corte de la querella que ha posat la Fiscalía a la senyora Lloberas i al senyor Boc. Gràcies. Bueno, no he hecho ninguna declaración respecto a esa querella. Lo que he dicho en general es que yo respeto las decisiones judiciales y, en general, me gustaría preguntar a los alcaldes y alcaldesas que han decidido no respetar las resoluciones judiciales ni las leyes, que si le están permitiendo a sus ciudadanos dejar de pagar el IBI, dejar de pagar las tasas, dejar de pagar los impuestos municipales, poder aparcar donde quieran, incumplir las ordenanzas municipales, entiendo que están permitiendo en sus ciudades que cada uno haga lo que quiera. Y le pido explicaciones, que expliquen a sus ciudadanos si realmente tienen que seguir cumpliendo sus obligaciones o son solo ellos los privilegiados, la casta con impunidad, que supuestamente puede actuar sin, sin responder ante la justicia y sin que nadie les diga nada. Me gustaría que fueran transparentes y que, y que informaran a la ciudadanía de si pueden a partir de ahora hacer lo que quieran o si no, que expliquen muy bien, no sé cómo lo van a hacer que sigue siendo obligatorio pagar el IBI, sigue siendo obligatorio pagar las tasas municipales, cumplir con las ordenanzas municipales, pero que ellos pueden hacer básicamente lo que quieran y pueden estripar y pueden destruir las resoluciones de la Fiscalía, resoluciones judiciales, que lo expliquen, a ver si son capaces de hacerlo en uno de esos actos que tendrán, que lo, que lo hagan. Sí, tornana, alcaldes, si tornan al tema de la si me permit, creo que ahí puede haber una nueva, una hada de movilizaciones. de la ciutadania, tenint en compte que els alcaldes que en rebran aquesta citació són més de 700 i representen un 75% aproximat de, de tots els alcaldes del país, tenint en compte que també que des de Ciutadans sempre peleu el, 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 el fet de les majories i de les minories. Gràcies. Sí, és que vostès han oblidat de dir a quina població representen. Està molt bé el 75% dels alcaldes, però no m'està dient a quina població representen i no és una gran majoria de Catalunya, la població que representen aquests alcaldes. De totes maneres, o sigui, jo he dit sempre el mateix, aquesta situació no és desitjable, no és una bona situació per Catalunya. A mi m'encantaria que els alcaldes i alcaldesses no tinguessin, no tinguessin eh, que anar a la fiscalia perquè això voldria dir que no s'estarien saltant les lleis i que no estarien incomplint amb les resolucions judicials i que no s'estarien... Uh, gastant els diners dels ciutadans o posant els funcionaris al servei d'una cosa que està sospesa i que és il·legal. Per tant, a mi aquesta situació no m'agrada, però els únics que ho poden aturar són els que, els que estan disposats a fer qualsevol cosa més enllà de la llei, més enllà de la justícia, per intentar doncs, fer bullir l'olla, perquè no crec que tinguin cap altra intenció de cara a l'1 d'octubre. A mi aquesta situació no m'agrada, tant de bo no s'hagués produït, però, insisteixo, si una persona, sigui alcalde o qualsevol altra persona del carrer, se salten les resolucions judicials i les normes, doncs és normal que hi hagi una, una resposta judicial. Ara, m'encantaria que no hi hagués cap alcalde imputat o cridat a, a declarar a la Fiscalia, perquè això voldria dir que no s'estarien saltant les lleis i no estarien incomplint les resolucions judicials, però la seva decisió doncs, és aquesta i jo el que vull és posar en relleu la pressió que estan rebent els funcionaris a nivell local, sobretot en, en pobles petits, i això no hi ha dret. No hi ha dret en que ple, en ple segle XXI a Catalunya hi hagi molta gent que està tenint pressions directes a casa seva, als seus pobles, per no voler participar d'una il·legalitat, d'una coartada, que no té garanties, però que sabem que l'única intenció que té el senyor Puigdemont amb això és intentar declarar la independència el dia 3 d'octubre. Em sembla que està injustificat i, per tant, seguirem lluitant per recuperar el seny. Perquè si, si fem les coses bé, no hi haurà tants alcaldes que hagin d'anar a la Fiscalia. Si estiguéssim dintre del sentit comú i del seny català, això no s'estaria produint. I això és el que defensem, tornar a posar les urnes de veritat i tallar aquest despropòsit i aquest xoc que alguns estan buscant de manera reiterada per part del govern de la Generalitat d'una manera absolutament irresponsable. Res més? Gràcies a tots, bon dia. Adeus.